La frustració és una emoció natural i útil. Apareix quan les expectatives que teníem no es compleixen i ens permet adonar-nos-en que hem de seguir treballant per aconseguir-les. Davant la frustració, cal que l'acceptem amb normalitat i ens en fem responsables. Siguem conscients de què ens la genera i la gestionem de manera apropiada. Un dels primers passos per ser conscients del que ens genera frustració és identificar-ne dos elements. Quines expectatives tenia i per què eren importants per mi? Confio a poder assolir aquestes expectatives més endavant si segueixo treballant-hi? Per gestionar la frustració, podem posar en pràctica diferents recursos emocionals. Preguntar-nos si les nostres expectatives són assumibles i si és realista aconseguir-les en el termini plantejat. Ser més flexibles amb el període de temps marcat per assolir-les. Seguir confiant en la nostra capacitat de generar les condicions òptimes per aconseguir el que volem. Desenvolupar accions per complir les nostres expectatives en comptes de preocupar-nos per si no es compleixen. Activar l'esperança o l'espera tranquil·la com una de les emocions que més sumen en el benestar emocional i la felicitat. Les persones i les comunitats sentim frustracions. Incentivar la responsabilitat i el compromís de tots i totes dins els nostres col·lectius ens permetrà generar les circumstàncies i accions concretes per aconseguir allò que volem i necessitem.